Benvinguts al mòdul 6 del curs sobre la transferència de resultats d'investigació titulat La comunicació científica. L'objectiu d'aquest mòdul és donar a conèixer als estudiants els principals criteris a considerar per seleccionar la revista científica més adequada per comunicar formalment els resultats de la seva tesi a la comunitat científica. D'altra banda, també és invitar als estudiants a reflexionar sobre el moviment denominat accés obert o open access. Amb la finalitat d'assolir aquest objectiu, aquest mòdul s'estructura en aquests dos apartats. La comunicació científica és una forma de transmissió que fa referència a la comunicació de resultats de les investigacions a la comunitat científica. La diferència amb el concepte de divulgació científica que hem estudiat en el mòdul previ és que la divulgació va dirigida a la societat mentre que la comunicació científica va dirigida als investigadors. És molt important comunicar el resultat de les investigacions per fer constància dels avanços científics, per a poder avançar en el coneixement sense repetir o duplicar els avanços previs i poder construir coneixement sobre el coneixement que ja existeix. El principal mitjà de comunicació científica que utilitzem els investigadors per comunicar els resultats és la revista científica. Com a estudiants de doctorat, és molt important que seleccioneu la revista més adequada per comunicar a la comunitat científica els resultats de la vostra tesi. Per fer una bona elecció, hi ha una sèrie d'aspectes que cal considerar. En primer lloc, és molt important analitzar la reputació de la revista. Actualment, estem assistint a una proliferació de revistes denominades revistes depredadores, que no realitzen avaluació científica i publiquen to, pràcticament quasi tots els articles que reben amb la finalitat d'obtenir ingressos provenents dels investigadors que paguen per publicar. Per conèixer la reputació que té una revista, és recomanable consultar on està indexada aquesta revista, quin és el seu factor d'impacte o quins són els membres del comitè editorial. Altres criteris a considerar per seleccionar la revista són l'abast de la revista, el tipus d'audiència a qui va dirigida, el temps medi de publicació de les revistes o l'estratègia de publicació que té l'investigador. Per ampliar el vostre coneixement sobre aquesta matèria, us recomano la lectura de dos articles curts que trobareu a l'aula virtual i se titulen Where to publish i How to choose the right journal for your manuscript. Un altre aspecte important a considerar per seleccionar la revista adequada és conèixer quines són les polítiques de les editorials de les revistes científiques per donar accés als resultats publicats digitalment. Es presenta aquest factor en una secció a part per la creixent rellevància del moviment Open Access o Access Obert que s'està observant en l'àmbit acadèmic, editorial i polític. Aquest moviment defèn l'accés obert a la investigació pública i la necessitat de determinar com i quan es poden posar a disposició pública els resultats de les investigacions publicades digitalment. Existeixen diferents rutes per a garantir l'accés obert. La ruta verda, en la qual l'investigador és el principal responsable d'assegurar l'accés a les publicacions, i la ruta dorada, en la qual són les revistes les que han de garantir l'accés obert. És important mencionar que s'han elaborat portals que identifiquen les polítiques de les editorials de les revistes científiques i que permeten saber quina versió dels articles es pot publicar en obert. Aquests portals són Serpa Romeo per les revistes internacionals prestigioses o Dulcinea per revistes espanyoles. Per conèixer amb més detall la problemàtica de l'accés obert, així com les principals rutes d'accés i les polítiques de les editorials, us recomano la lectura de l'article titulat Com comunicar i seminar informació científica en internet per a obtenir major visibilitat i e impacte, que trobareu a l'aula virtual. Es tracta d'un article molt interessant que podrem comentar en el fòrum. I fins així aquest mòdul sobre comunicació científica. Moltes gràcies per la vostra atenció.